200 euros d'ultratge, per l'ultratge, 350 euros de diners que són, de fet, els diners per pagar la justícia a nivell per la universitat. Doncs un total de 550 per persona, per cap, incloent doncs, els 350 euros que són més aviat diners que pagaran la justícia per la universitat, que això és una mica, no només una mica, que és anormal perquè al final la universitat és pas normal que siguin ells que paguin els frais de justícia, que sé pas que i després, sobretot, han agafat un mes amb suspès, un mes de presó amb suspens, que això també és bastant fort. Deien que el màxim que coneixen, la pena maximal que han agafat gent per refús de fitxatge ADN ha sigut 2 mesos de presó amb suspès, i ells han agafat un mes de presó amb suspès, que és molt. Només una cosa que podem afegir, tenen 5 anys de... Sí, l'he pas dit. 5 anys de... Durant 5 anys no poden fer, diguem, cunyeries, que si se fan agafar... Serà circumstància agravant. Tindran el mes de presó. El mes de presó. Si torna a passar una cosa dins l'espai de 5 anys, doncs tindran el mes de presó a fer. Nosaltres, davant del que ha caigut, considerem que és molt, que de totes maneres, davant d'un dossier buit, que caigui quelcom ja és molt. Doncs hem decidit que s'havia de reaccionar. Reaccionar políticament ho farem i ens deixem un poc de temps per pensar com ho hem de fer, i de reaccionar jurídicament, és a dir, fent un apel directament que es passarà a Montpellier. I doncs ara hem decidit de fer aquell apel i també ens deixem temps per analitzar el dossier, per veure de quina manera jurídicament s'haurà de tractar aquest dossier. Cal pensar que els advocats diuen ells clarament que hi ha elements que ja es van posar en valor el dia del judici el 29 sobre la forma, perquè l'apel jutja la forma, i que no han estat retinguts pel jutge, doncs que ho tornarem a avançar aquests arguments i evidentment amb un rerefons que no pot ser sinó polític i això, no? Les condemnes són iguals per un i altres, no hi ha hagut diferenciació? Sí, pel Jan i jo cau la mateixa cosa. És un element entre altres, és també un element que mostren que no han fet l'adequació entre el que ens retreien i la pena que ens donarien, perquè finalment al Jan a l'inici li retreien més coses i al final es veu que hi ha la mateixa cosa, o sigui que ens deixa pensar que primer han decidit què els hi posarem i un cop han decidit això, doncs s'han espavilat per treure un ultratge per aquí, treure degradacions per allà i afegir coses si s'havien d'afegir. Pot durar doncs, aquests mesos d'incerteses, més o menys, o ja he decidit? Ja tenim com a mínim, aquests dies posarem l'apel, tenim 6 mesos per, si ho decidíem, treure l'apel. Torna a confirmar que... En tot cas per treure-ho si volem treure, això vol dir que podem suposar que l'apel no es farà abans d'un any encara i doncs fa durar, diguem la cosa, un any en la qual, com avui, amb el centenar de persones que ha vingut encara un cop, un 12 d'agost a les 8 del matí davant del tribunal, i bé, durant aquest any continuarem la mobilització, continuarem a portar el discurs que ja hem portat, no el canviarem en res o en ben poca cosa, si no és de reacció de cara a aquesta sentència. Com sempre m'agrada acabar el reportatge, si pots donar l'adreça de contacte o altre per gent que vulgui entrevistar o donar suport o qui importa, sigui internet o aquí. Hi ha un contacte per mail que és comitè, amb un accent a la E, un guionet baix, justice@yahoo.fr i el local, doncs, la seu del comitè de suport que és aquí a la llibreria Info. Es diu comitè de suport a Jan i... Comitè de suport justícia per Jan i Pere. I doncs que és al 2 carrer Teodor Aguité, a prop de la plaça dels Peluts. Si no hi ha res per afegir, no va molt bé. Que calgui. Gràcies. Gràcies.